La iaia Maria de Cal Campaner feia servir un calder per fer una bona escudella, a la vora del foc, mentre fora queia la neu a poc a poc. Amb la programació de rondalles com aquestes, la Biblioteca Municipal de les Aigües vol intensificar l'apropament de la cultura al barri. Aquesta biblioteca, ubicada dins el recinte de l'escola Les Aigües de Cardedeu, porta més de 8 anys en funcionament, tot i que el fet d'estar ubicada dins de l'escola fa que encara molta gent no conegui que és de titularitat municipal i que és accessible per a tota la població. Sí, el problema és que, clar, la biblioteca està dintre de l'escola, Eh, llavors hi ha molta gent que es pensa que no està oberta només per la gent que és propiament de l'escola, però no és així, la, eh, és un projecte de l'Ajuntament que va, va néixer fa vuit anys i és una biblioteca municipal com pot ser Mar de Miralba, està oberta a tothom, però clar, està dintre de l'escola i tothom pot agafar llibres sempre que sigui soci o pot accedir als ordinadors o pot venir a les activitats que fem cada, cada mes a la biblioteca. La biblioteca, tot i estar dins del recinte de l'escola, té una entrada pròpia que permet el pas sense haver d'accedir a la resta del centre. Degut a la manca de serveis i oferta cultural i educativa del barri del poble sec, la Biblioteca de les Aigües pot esdevenir el centre de dinamització cultural i educatiu del barri. Ajuden a estimular la cultura en general. Ajuden a estimular que la gent vingui a la biblioteca i utilitzi, agafi llibres, faci els deures, faci els treballs aquí, utilitzi els ordinadors per, per cercar informació. I està bé perquè també obrim eh, el barri eh, a la cultura. L'objectiu d'aquesta biblioteca escolar oberta al barri és treballar per una doble funció, oferir un suport educatiu als joves del barri i fer de gent d'enriquiment cultural i de compensació social que possibiliti l'accés igualitari a la informació, l'educació, la cultura i el lleure.